Nosaltres hem de parlar d'un succés. Ha mort un home de 41 anys aquí dijous passat. Li va caure la barra d'un tendal de Montescap mentre era una terrassa d'un bar. Això va passar en el Coll d'en Rabassa, a Palma, en Inés Mateo. Vam demanar-li opinió a un advocat especialitzat en dret civil general. José Yáñez, benvingut. La víctima va rebre un brutal impacte quan li va caure un ferro d'un tendal des d'un quin pis. Sobre qui recau la responsabilitat civil, en aquest cas? Bueno, en aquest cas jo m'agradaria fer-vos una sèrie de pautes generals, més que entrar en aquest cas concret, perquè la informació que tenim és únicament dels mitjans de comunicació, i aleshores, i a més per respecte tant a la persona que ha perdut la vida com a la família, crec que és millor, més adequat, explicar-vos com seria la responsabilitat civil en general en aquest cas, sense entrar concretament en aquest, perquè no tenim les dades concretes. Anem a veure, en caràcter general, per lo que ha transcendit, sembla que ha caigut un objecte des d'una casa. Aleshores, aquí seria d'aplicació, en caràcter general, insistesc, l'article 1910 del Codi Civil. El Codi Civil, hem de recordar que se va publicar en el segle XIX i aleshores té una sèrie de redaccions i principis i frases una mica antigues. I de fet, el 1910 el que diu és que el cabeza de família que resida en una casa o parte de ella será responsable de los daños por las cosas que se arrojaren o cayeren desde la misma. Los daños causados por las cosas. En aquest cas, qui és el cabeza de família? Pues haurem d'estar a cada cas concret. De vegades serà el propietari, de vegades serà l'arrendatari, de vegades serà una persona que hi viu allà perquè hi ha diversos arrendataris. Hauríem de veure el cas concret. Però en principi seria responsabilitat de la persona, diguéssim, titular d'aquest pis. Llevat de que sigui un tendal existent a una coberta de la finca, que potser podria ser responsabilitat de la comunitat de propietaris. Però per lo que ha transcendit, seria un tendal a un concret pis i aleshores 1910 del Codi Civil que te comentava abans, el cabeza de família. Hauríem de determinar qui és el cabeza de família en aquest cas. I la casuística amb aquest tipus de juntes és indeterminat. No m'imagina què me passa a mi. No m'imagina què me passa a mi a que meva. I així no hem d'entrar en casos concrets. Quina diferència hi ha entre si tenc assegurança o no en tenc? Si tenc assegurança ho cobriria l'assegurança i si no tenc assegurança hauria de pagar jo indemnització a la família? Si tens una assegurança de responsabilitat civil, en principi sí. Si tens el típic multiriesgo hogar per cobrir inundacions, cobrir danys a casa teva per una baixada de tensió que se t'espenyi un electrodomèstic, tot això, no. Clar, la majoria de la gent no té una assegurança de responsabilitat civil com aquesta, perquè aquest tipus de casos són difícilment previsibles. I una vegada, i així tot, podria donar el cas que fos un supòsit de cas fortuït o de força major. Per exemple, el cas de Fibló de Banyalbufar, pot ser que no és aquest cas concret, però pot ser que cau aquesta barra de ferro i pega a una persona que està a 20, 30, 40 metres de casa teva. Difícilment se te pot atribuir a tu, llevat, o sigui, a pesar d'aquesta regla del 1910. Una vegada més, tornem a parlar de l'important que és tenir una bona assegurança. José Yáñez, moltíssimes gràcies per atendre'm-nos i aclarir-nos aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Arribats en aquest punt.